L'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa signa un nou conveni de col·laboració amb una empresa del món de l'automoció. La signatura es va fer oficial el 23 de març en un acord en què l'empresa BIR, Industrial Automotion Ibérica, es compromet a donar material i software per les activitats de docència, així com també la transferència de tecnologia i la formació del professorat de l'escola. Per nosaltres és molt important aquest contacte amb les empreses. Cada vegada aquest contacte és com més evident, és a dir, les empreses d'alguna manera s'adonen potser o veuen la necessitat d'agafar enginyers propers a casa seva, i això fa que les empreses s'impliquin cada vegada més, doncs, amb el nostre patronat, amb donacions, amb beques i amb un cert interès per la nostra escola. I això crec que és la nostra feina. No, nosaltres formem estudiants, nosaltres fem recerca, però una altra de les coses que hem de fer, com deia el rector, és la transferència de tecnologia, i per fer transferència de tecnologia és estar en contacte amb les empreses, intentar promoure doctorats industrials i intentar que hi haguin col·laboracions d'aquest tipus, que segur que mai més desapareixerà la col·laboració entre la nostra escola i BIR. Per què? Perquè una vegada s'ha establert aquest vincle continua. La bona sintonia que hi ha entre la nostra universitat, l'escola de Manresa i el sector empresarial i industrial sempre és una bona notícia, i pensem que aquest tipus d'actes, doncs, el que facin sigui esperonar altres iniciatives com aquesta, i que entre tots, doncs, en fi, podem complir millor la nostra funció, que no és la més la de crear riquesa i crear un millor futur pels nostres ciutadans i el territori. A partir d'aquest conveni s'impulsa el Departament d'Enginyeria Minera Industrial i TIC a Manresa. D'aquesta manera també s'oferirà formació als professors d'aquest departament en les tecnologies del producte i la difusió del software i el hardware del seu àmbit mitjançant conferències, exhibicions o altres activitats. Una forma de traslladar aquest tipus de tecnologia als estudiants, i des de llavors ens hem posat a treballar, i bueno, aquí tenim el resultat amb aquestes maquetes. Els professors s'han format en la nostra tecnologia i esperem que en els propers anys podem fer més activitats en aquest estil. La Universitat Politècnica, a través de l'EPSEM, dona servei al teixit empresarial i industrial de Manresa, del Bages i de l'àrea de la Catalunya Central. Un objectiu preferent d'aquesta escola és crear innovació i disposar de tecnologia d'avantguarda que permeti la millora de la qualitat docent i la transferència de coneixement, promovent la formació contínua dels professionals. D'altra banda, BIR, Industrial Automotion Ibérica, desenvolupa productes innovadors que ofereixen solucions d'automatització. D'aquesta manera es pretén ampliar l'àmbit de coneixement de la Universitat Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa. L'acord s'ha signat precisament en l'any en què la UPC Manresa està celebrant el seu 75è aniversari, i és en el marc d'aquesta celebració que s'han fet canvis a l'exterior de l'edifici. El darrer ha estat la instal·lació d'una nova retolació amb les lletres de la UPC del color blau corporatiu, que llueixen a les portes de la universitat des del passat 14 de març.